Els deuen conèixer de Girona, no? Van protagonitzar un concert memorable que els vaig convidar com a alcalde de Girona. Anem per les escales, Pere. En el Terrat, un concert que us recomano que mireu a YouTube, en el Terrat de l'Oficina de Turisme de la Rambla, concert sorpresa, ningú sabia que actuaven ells, i apareixen una tarda en l'estrena del Festival Estrenes, damunt d'un terrat enmig de la Rambla de Girona, el Sopa de Cabra. I em va fer una il·lusió especial perquè crec que va ser un dels èxits d'aquell festival i encara és un dels vídeos més visualitzats de vosaltres, no? Ara que el veig aquí, vostè no tocava amb un grup que es deia el Zenit, no? És molt generós dir que tocàvem. Fèiem fressa quan teníem 16 anys i justament vam deixar de tocar molt abans que aquests senyors comencessin a tocar. Per tant, és molt generós dir això de tocar. Eren la nostra precompetència. Però escolti, ara ja sé que l'estic atracant una mica, però no s'avindria a tocar aquí alguna cosa... No sé... Perquè a veure, un moment, la pregunta és, president, ara què toca? El baix, la guitarra, què toca? No, jo no toco res ara, perquè... D'instruments, perdó. D'instruments... No, ja sé que toca els comandaments, sí, no? Però... No toco res perquè fa molts anys... Però no faria... Home, si li estan posant aquí fins i tot perquè s'animi, toqui alguna cosa, home. És que hi ha una guitarra aquí preparada. Va, l'atraquem o què? Vinga, l'atraquem, a veure, va. No pots cantar, no? No, home, cantar no, veig que aquí s'animen a que canti tot. A veure, què podríem fer? Home... A mi no m'emmerdis, perquè jo no sé tocar res ni sé cantar. Mira, tenim moltes coses en comú, no? Som gironins, tenim una vinculació musical, tot i que no hi ha massa temps per fer música ara, no? El president fa anys que això... Bé, ens agraden moltes coses. El moment del país que vivim... El moment del país és significatiu, també. Sí? Podríem demostrar aquí que encara que no cal pensar exactament igual, ni tenir tots la mateixa idea exacta, hi ha prou matisos diferents com per fer camins junts. S'anima o què, president? Sí. Atenció que s'anima. Si m'ho permeten i em dispensen. Doncs escolta, jo crec que això... Això sí que és una... Jo, president, jo m'ho miro des de fora, Això sí que és una qüestió de confiança. Exacte. Sí, és una moció de confiança total de... Espera, que jo em poso... Això se'n diu mullar-se, Sí, no, escolta, jo aquí... L'americana. Posis còmode, ja li aguanto, si vol. Ja li aguanto l'americana, aquí. Què més necessita? Necessita alguna cosa més, president? No. Calla, que això va sèrio, Això va sèrio. S'hi està posant i tot. Som-hi, doncs. Va de veritat, Això és de veritat, No hi ha trampa ni playback. Camins que ara s'esvaeixen, camins que hem de fer sols, camins fora les estrelles, camins que ara no hi són. Vam deixar-ho tot, o corren encès pel món, per les parets de l'amor, sobre la pell
Carles Puigdemont a la guitarra. President. Gràcies. L'americana. Gràcies. No perdéssim. President Carles Puigdemont, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres i per molts anys. Gràcies. Gràcies als amics de Sopa de Cabra, Gerard, companyia, Josep, moltíssimes gràcies. Fem una pausa, són 4 minuts i tornem. Fins ara.